Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Tourism and Leisure, formem part d'Europraxis i som una consultoria especialitzada en el sector d'oci, turisme i hoteleria. Hem estat capaços d'ajudar a molts països, destins emergents, amb les seves polítiques de desenvolupament turístic, no? I quin impacte té tot això sobre l'economia. Vam començar 2, ara som 40 persones, pensem que vam acertar. El nostre projecte va més enllà, no? I pensem que és una àrea de negoci, no? Que té un futur. Avui en dia estem presents a Orient Mitjà a través d'una oficina a Dubai, estem presents al nord d'Àfrica a través de Marroc i de l'oficina de Barcelona, estem presents a Amèrica Llatina, al setembre obrirem una oficina a Miami, però volem continuar aquesta expansió internacional. Pensem que aquest coneixement que hem anat adquirint el podem exportar arreu del món, no? I ens volem convertir realment en un referent i en una companyia global a nivell internacional. Govern de Catalunya.